DKV, Adeslas, Sanitas, Ribera Salut... Són les empreses que guanyen diners a costa de la nostra salut. Aquestes empreses, per a guanyar diners amb concessions de serveis públics, sempre tenen dins dels governs els seus còmplices necessaris. La llei que permet que hi hagi empreses lucrant-se de les nostres malalties va ser recolzada pel Partit Popular, pel Partit Socialista, per tots, excepte per Izquierda Unida i per Esquerra Unida. És mentida que la gestió privada siga més eficient i més eficaç. Des d'Esquerra Unida ho tenim molt clar. Apostem per la sanitat pública, gestionada públicament. Així i arreu del món, on siga.